12:42 minuts. Comencem el nostre recorregut per la Safor Valldigna amb la regidora. A veure si ho dic bé, perquè com a cada legislatura canviem els noms de les regidories, al final no ens podem aclarir. A veure si ho dic bé. Gestió responsable del territori i patrimoni. Sí. Bien. Però és un nom molt bonic. Sí, la veritat és que sí. Què tal, Alicia, com estàs? Molt bonica també. Ja s'ha aterrissat en la nova àrea? Estic sentada en este moment en el despatx, justament perquè estava aclarint coses com estem tots, suposa, estos dies, i sí, coneguent el departament, que ja el coneixia bastant perquè l'havia gestionat el meu company Xavi Ródenas en la legislatura anterior. Sí. I, la veritat, però sempre coneguent a la gent, saludant, ficant-se un poc al dia de com s'havien quedat algunes coses i com podem continuar, però a la marxa. Bé, com no podia ser d'una altra manera, ja t'has clavat en algun charco. En este cas és el voluntariat ecològic. Què tal està funcionant aquest tema, Alicia? Acabem de començar ara mateixa, esta setmana, sí. I sabeu que, tenim... se compleixen 25 anys, és a dir, que ahir em comentava el vicepresident i el president del Consell de Joves de Gandia sí. que volien fer una festa a final de l'estiu i que seria bonic convidar a tots els que havien sigut regidors de medi ambient o regidors, en aquest cas, de medi natural, i a tota la gent que havia passat en 25 anys o que havien sigut presidents del Consell dels Joves i que havien participat, perquè voluntariat ecològic, la veritat és que jo ja recorde de ser molt xicoteta, jo quan tenia 15 o 16 anys era membre del Consell dels Joves i recorde que era una de les activitats estrella i continua sent-ho. La veritat, en honor a la veritat s'ho mereixen, Alicia? La veritat és que sí. I aleshores, igual volíem aprofitar per fer alguna coseta així especial, però ells han començat esta setmana. La veritat és que ja portaven 25 persones inscrites esta setmana. Habitualment, quan acaba l'estiu, n'hi ha molta més gent inscrita, perquè això ho obrim, el període s'obri d'inscripció, però no fa falta apuntar-se tots els mesos de l'estiu. Això és una cosa important. Sí. La inscripció al voluntariat ecològic és totalment gratuïta, es pot fer a través de la pàgina web del Consell dels Joves Gandia, cjg.es, i directament fas la inscripció o passant per lo que és l'Alqueria La Borde, que són les oficines centrals allí del Consell de la Joventut, i allí estan els tècnics i els monitors i allí se pot escriure. El que comentàvem era que hi ha molta gent de vegades que es pensa és que si m'apunte, després m'he d'anar 15 dies de vacances dels meus pares o després m'he d'anar o estic acabant una faena o d'estudiar i tal, i el que nosaltres volíem dir a la gent és que no passa res. Si ells poden estar 10 dies o tenen gust de vindre 15 dies, com és una activitat, com el seu nom indica, voluntària, nosaltres encantadíssims i amb els braços oberts els acollirem. De quins recursos disposa aquesta gent? Perquè supon que la principal activitat i més en estiu serà la prevenció d'incendis, no? Va col·laborar en la prevenció d'incendis. De quins recursos disposen per a fer aquesta tasca? Estan ben sortits o estan en precari? A veure, el que realitzen són 6 rutetes pel terme municipal i fan tasques efectivament de conscienciació i prevenció d'incendis forestals. També vigilen una miqueta per si troben, perquè moltes vegades al fer les rutes han trobat algun abocament il·legal, per tant ens passen la informació, o fins i tot algun conductes inadequades amb la natura, que puguen trobar, o alguna crema agrícola que no està dins dels períodes en els quals s'hauria de cremar, etc. I, per tant, fan moltíssimes activitats. Tenen aquestes campanyes que tenen de conscienciació per primera línia de la platja, també donant informació dels espais naturals visitables a la ciutat de Gandia, fan també neteges puntuals al que és el riu, de recollida de plàstics i altres residus, és a dir, que va molt més enllà exclusivament de tasques de vigilància i control del foc. I, els recursos amb els que ells compten, a banda de que ells també reben subvencions propis, el Consell de la Joventut, per portar endavant el que és el voluntariat, sempre en contacte amb l'Ajuntament de Gandia des del punt de vista, l'any passat, per exemple, ells porten uns walkies per poder informar-se, tenen també bicicletes, els ajudem a fer un taller de bicicletes per a reparació també de les mateixes, perquè moltes de les rutes les fan en bici, i després tenen una seu central, com si digués una centraleta, en què la persona que està encarregada l'any passat se feia càrrec l'Ajuntament de Gandia per ajudar-los econòmicament, i enguany també se farem càrrec nosaltres des del Departament de Gestió Responsable del Territori, és a dir que intentem cobrir sobretot les necessitats més importants d'aparells, personal, comunicació també, perquè els interessa moltíssim, però la veritat és que són molt faeners i molt organitzats, és a dir que ells per ells mateixa ja fan molta faena. Tu també va ser una bombera en potència, no?
Si vas participar en aquestes tasques, et referís? Jo és que vaig ser de la permanent del Consell dels Joves fa molts anys. He estat, recorde en el seu dia, fou president David Mafé, jo vaig estar en aquesta permanent, fou president Miquel Aleixit, també vaig estar en aquell moment en aquesta permanent, estava a través també del grup Escau, després ja vaig estar a través del Blau Jove, molts anys, i bueno, he passat en molts companys anteriors a mi, havia estat Lorena Milvàquez i altres companys també, i per tant sí que és de veres que sempre hem viscut molt a prop el Consell de Joves de Gandia, ens l'estimem molt com a entitat, perquè hem format part com a col·lectiu, però també hem format part de les directives i de les permanents del Consell de Joves, aleshores jo me'ls estimem moltíssim, i sé que efectivament la feina que fan és una feina molt, molt important. Pues sí, la veritat és que sí, Alicia, i a més crec que ara estaran en bones mans. Ja fa algun temps van estar per ací i la veritat és que van vindre en plan un poc reivindicatiu, perquè no se'ls prestava l'atenció que ells creien que devien donar-se-li. Supong que ara ja en aquesta nova etapa, pues, supong que tant el Consell dels Joves com el voluntariat pròpiament dit pues, sí que disposarà de tot el que necessite. De tota manera, jo sempre parlant amb ells i sempre ho diré, que jo crec que una de les coses importants de la joventut és no perdre mai l'esperit reivindicatiu, és a dir, que jo en aquest aspecte no els tinc cap retret a fer, ni els faré mai. Crec que és una cosa que efectivament hem de tindre una joventut compromesa. Imagineu del que estem parlant. Parlant de gent jove que va dedicar les seues hores lliures de l'estiu, les seues hores de vacances, a vigilar i a tindre cura del terme i de les coses que passen. I per tant, pues, bueno, jo per això crec que se'ls ha d'agrair moltíssim. I perquè pensa efectivament que moltes vegades saps que fem referència a aquesta joventut que està molt perduda, que no sé què, i jo sempre dic que això és superinjust dir-ho, perquè si un exemple, per exemple, ens està donant la joventut del planeta, és justament la consciència i la conscienciació cap a les qüestions del canvi climàtic i el respecte pel planeta i la cura del planeta. Nosaltres... En la tele tots els dies que són ells justament el gran moviment, que és el moviment dels joves, que és el que estan fent els divendres pel planeta i les grans manifestacions d'estudiants, etc. I jo tinc molta esperança depositada. És a dir, que, bueno, que si ells són reivindicatius i pensen que hauríem de fer més del que fem, pues ho han de dir i nosaltres haurem d'escoltar-les, perquè bueno, jo almenys crec que és just. Sí, nosaltres som els que tenim que mirar-nos el melic i tenim que fer-nos veure el planeta i les condicions mitjambientals en les que li deixarem. Pues sí, la veritat. O sea, que està molt bé. Bueno, Alicia, pues moltes gràcies. Supong que tens algun projecte així a curt mig plaç o ja en termes d'estiu? Bueno, ara acabem de presentar el nou programa de Platja Natura, també d'este estiu, però que és de veres que es va començar ja fa 4 anys, enguany és la 5ª edició. Sí. I sabeu que Platja Natura, bueno, és un programa, si la gent vol entrar a internet i mirar quines són les coses que fem, sabeu que ho tenim publicat en la pàgina web de Chivega, sí, de la xarxa d'espais verds de Gandia, també en la pàgina de l'Ajuntament de Gandia, i bueno, pues sabeu que són excursionetes d'un model turístic, el que anomenem ecoturisme, de gent que vol... Molt bé, clar, que està de vacances però que vol disfrutar de la natura, i per tant des de la platja de Gandia, preus superbarats, s'agafa un autobús i te pots anar a visitar el paratge Parpalló Borrell, en la cova del Parpalló inclosa, pots visitar la Marjal i el centre d'interpretació del Rullals, fins i tot la platja de la Huir, el castell de Bairén, i bueno, tenim a banda un munt d'activitats també pensades per a xiquets, com la nit de les rates penades, o tallers pel tema d'ornaments prehistòric, anellament d'aus, és a dir, bueno, tenim un munt d'activitats també per a la gent que visita Gandia o gent que passa l'estiu en Gandia i en els pobles de la comarca, i volem fer un poquet d'activitats diferents, gaudint en família, molt barates, moltes gratuïtes, que això també és interessant pegar una miradeta, i no res, pues, aportar també una altra visió del que són les vacances d'una altra manera, que és pues, observant i estimant la natura i a on deuen de dirigir-se, Alicia? Pues en la pàgina web de l'Ajuntament de Gandia està tota la programació, sí, i en la pàgina web de Chivega també està tota la programació, i en el Facebook de Gandia Verda, que és el Departament de Gestió Responsable del Territori, que tenim un perfil de Facebook que es diu així, Gandia Verda, Departament de Gestió Responsable del Territori, també penjat tota la programació en les hores, els dies, els preus, com apuntar-se i les cosetes que fem. Bueno, Alicia, pues moltes gràcies per atendre-nos i molta sort en esta nova andadura. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Ja sabem que implicar-te t'implicaràs a fons.
Sí, segur, i jo sempre agrair a Onda Cero, ho dic sempre, perquè sempre esteu molt interessats en les activitats que realitzem i sempre ens ajudeu a fer difusió de coses tan xules com les que hem parlat este matí. Pues ara més, que ja saps que aquesta emissora és de tall ecològic, i si no és que vos ho diguen els amics de Greenpeace. Bueno, moltes gràcies. Vale, una besada. Adéu.